I això és una cosa que justament estava escoltant-ho des de Perpinyà, perquè vaig anar allà amb la meva mare, i ho dèiem, ostres, és que fins i tot els carrers ja estan molt engalanats, fins i tot el carrer menys important, que és una senzilla carretera, que no hi ha més, hi ha uns arbres de Nadal, hi ha llum de Nadal, és espectacular el que arriba d'haver. I la meva mare m'ho deia, diu, ostres, és que si poguéssim a fer-ho a Palamós tampoc costa tant. I quan entraves als centres comercials o a les botigues de Perpinyà, senties molt de català. Un dilluns. Com pot ser un dilluns tanta gent en català? Doncs perquè al final, els que tenim l'esperit nadalenc que ens encanta, que és una època de l'any que ens enamora, que ens encandila, doncs ens agrada poder anar pel carrer i veure una explosió de llum, de colors, de Nadales. Fins i tot, durant el pont vaig anar a Narbon, i a Narbon hi havia Nadales que anaven sonant pel carrer. Aquí no ho tenim, i al final el que volem és tenir aquell esperit que realment agradi.